Consciència fonològica de consonants. Comença per la lletra D. D. Quina d'aquestes imatges comença per la lletra D? Dit, gos, taula, boca. Quina d'aquestes paraules comença per la lletra D? Molt bé! Dit comença per la lletra D. Comença per la lletra L. Quina d'aquestes imatges comença per la lletra L? L. Nas, laberint, plàtan, bateria. Quina d'aquestes paraules comença per la lletra L? Molt bé! Laberint comença per la lletra L. Comença per la lletra R. R. Quina d'aquestes paraules comença per la lletra R? Font, tambor, dinosaure, roda. R. Molt bé! Roda comença per la lletra R. Comença per la lletra P. P. Quina d'aquestes paraules comença per la lletra P? Samarreta, llit, porta, guitarra. Quina d'aquestes paraules comença per la lletra P? Molt bé! Porta comença per la lletra P. Comença per la lletra C, amb el so K. K. Quina d'aquestes imatges comença per el so K? K. Caixa, xilòfon, pirata, fulla. Quina comença pel so K? Molt bé! Caixa comença pel so K i la lletra C. Comença per la lletra F. F. Quina d'aquestes imatges comença per la lletra F? Cadira, finestra, coixí, món. Quina comença per la lletra F? Molt bé! Finestra comença per la lletra F. Comença per la lletra S. Quina d'aquestes imatges comença per la lletra S? Semàfor, conte, roba, Marieta. Quina comença per la S? Molt bé! Semàfor comença per la lletra S. Comença per la lletra M. Quina d'aquestes paraules comença per la lletra M? Pebrera, piscina, llengua, muntanya. Quina comença per la lletra M? Molt bé! Muntanya comença per la lletra M.